en directe, en la terrassa en Montlany, on està la Infinity Pool en l'hotel RH Bairen de la platja de Gandia, celebrant esos records que està registrant la ciutat de Gandia perquè fa ocupació hotelera i visitants i turistes que trien Gandia i per això també beneficia per extensió a la comarca de la Safor Bairigna com a destinació turística per a passar el seu temps i disfrutar sobretot les altes temperatures. Ojo, ara anem vora 28-29 graus, però està previst, eh, hi ha alerta groga fins a les 9 de la nit per altes temperatures que podem arribar avui als 40 graus. Esta briseta que notem aquí a la part alta de l'hotel RH Bairentes. Nosaltres celebrem que tornem a registrar un 94% d'ocupació per davant fins i tot de València-Ciutat i de Benidorm. Eh, comentava, recordem, estem amb la regió regidora de turisme de de Gandia, Valvina Sandra Valvina. Eh segons els BEC per tornar l'hotelera, ja en juny va registrar un 94% esta primera quinzena de juliol. 94%, per davant de Benidorm la cosa va molt bé. Per davant de Benidorm eh, parlem sempre, en este cas, dels hotels. Val? Sí. A lo millor per tindre una xifra més aproximada caldria que mirarem hotels, apartaments turístics i a lo millor aquesta xifra pot arribar a baixar un poquet, cal ser realistes, perquè sempre els primers dies de l'estiu es consten un poquet més, però sí, sí que és cert que en quant a hotels la dada d'ocupació és boníssima. De fet, ja sabem que fa dos mesos no tenien ja habitacions per a del sí. Això és molt important, és clau. Eh, parlem d'estar de com és esa fidelització del turista, del visitant. És important fidelitzar. Eh, jo crec que veurem aquesta fidelització i aquest treball en fidelització conforme vaig passant l'estiu i arriba el que tinguen que allargar aquesta temporada. Jo crec que l'objectiu és que tota aquesta gent que ara tenim ací mm. i que la tenim i que treballem en la seva promoció al llarg de l'any, ara estem ja treballant en la promoció de després, en la promoció que vindrà quan passen aquestes temperatures, quan passa aquest estiu i en què eixa gent torne a contar los cosetes sí. perquè sapien que, que Gandia estem entre 65 dies i que el bon horatge ens acompanya quasi en la seva majoria. Així és. Ara repassarem alguna de les cosetes que si li ofereix al visitant turista, eh, però ahir la platja de Gandia petava en aquesta pantalla gegant amb la roja, no? Va ser un encert. Va ser grafeta. impressionant, va ser impressionant. Volien d'alguna manera formar part d'aquesta festa sí. i que la gent que estava en la nostra platja tinguera opció a veure-ho, a veure-ho a la fresca, ah. a veure-ho en, en, la nostra extensió d'arena, que és meravellosa, i al final es van acompanyar quasi unes 10.000 persones. estem ahí aproximadament, no esperàvem eh, tant de públic, però la veritat és que va ser impressionant ho van gaudir moltíssim. Mm. Bueno, I això és una de les moltes ofertes eh, que estan preparades, organitzades, ara en repassarem perquè el que diuen sempre, tenim una platja, la platja Nord de Gandia, bueno, les platges en les general, plages, no, de de Gandia uh -huh. eh són tot un atractiu eh per a familiars, amics, parelles, diferent perfil de visitant i turista. La platja és l'atractiu, eh la platja sí. no podem negar que tenim una platja meravellosa i que és el principal atractiu de la nostra ciutat i després ho podem condimentar en moltes sí. coses més. Però sí que és cert que tenim una platja per a gaudir d'una platja segura, una platja familiar, una platja per a tot el que vol estar tranquil, el que li agrada trobar-se la platja d'una forma accessible, fàcil, ah. eh, en tot el socorrisme, la policia, tot, tot el que tenim. La veritat sí. és que donem unes, uns serveis que no és fàcil de donar en totes les platges i nosaltres sí. tenim unes condicions molt especials. Ajà. Seguim parlant. Sí. Em diuen que ja podem connectar amb Anna Llopis. Anna, la pregunta és, on estàs? Què fas? Hola Dani, ahora sí. Pues un día de calor con Will, mayor es estar a mar Y como siempre, Dani, es costumbre hoy por hoy, Donem, el, el Estado de la Mar, el está de la Bandera, una spike. Espacio... Arriba en colaboración del Departamento de Turismo de Gandía y de Creu Rocha. Y este Cam Lucas Escriba, que es CA de Servicio de Socorrisme de la Plaza Norte de Gandía. Y bueno, la pregunta de rigor: ¿quién es Will, está de la Bandera? Hola, buen día. Pues la verdad es que, Will, tenemos un ventemol agradable, llevando I en quant al mar, pues, pràcticament en calma. Tenim un meravellós dia de bandera verda per a vindre a passar a la platja. Un meravellós dia, Dani, per a vindre a la platja. Eh, bueno, estem ja en 15 de juliol, plena temporada alta. Com estan en aquesta temporada? La veritat que Gandia és una platja amb molta afluència, així que a nivell d'intervencions sempre és molt demandant, però al final som un equip molt professional i això no és problema. I en quant a nivell de l'estat del mar, sí que és veritat que hem tingut alguns dies de temporal, però ara s'esperen dies de molt bona mar i molt bon horatge. Quants socorristes esteu treballant ara mateix? Som una plantilla de més de 60 persones. Com veus, Dani, una plantilla de més de 60 persones que s'encarreguen de la seguretat de la nostra platja? Així és. De fet, sempre ho destaquem, no, Balbina, que estem parlant d'una platja que també, vostè anomenava les forces de seguretat, és fonamental. Tenim aquests quads, no?, que també són eh, un Clous. atractiu d'estiu, no?, Clous. per la seguretat dels visitants i turistes. És important. Que en digues una platja segura, més de 60 socorristes en arena, és cert sí. que tenim 3 quilòmetres de platja a nord, però sí que és cert que 60 socorristes són molts socorristes i que tots els quats, la policia, estan alerta de tot, d'un xiquet que es puga pedre, d'una persona que li passe algo De fet, han hagut molt de salvament ja en el que portem d'estiu. Sí. De va haver una setmana que va haver tres parades. Eh, parades respiratòries que es van eh, poder traure. Eh, és dir, això vol dir que estem eh, sempre pendents eh, per la quantitat de turistes, però sempre pendent sí. de la quantitat de gent que està ahí en la platja. Ah. I és una platja de les més segures, podríem dir, de tota Espanya. Eh, estem parlant de la platja, una de les platges, la platja nord de, de Gandia, ben segura, però bueno, no puc deixar de mirar de reull perquè està si al nostre costat esta magnífica Infinity Pool de la terrassa del Hotel <laughs> RH Bairet, eh, que a més, que anem a recordar-ho, eh, que no No vais a preguntarle si vos te la... Supongo que sí. Ya yo la has sí, tastado. Ya la has sí. estallado. Aguano. Aguano. En cara no. que pues aprofite aprofite la he pasado no he podido, pero yo he venido <laughs> mucho. Aprofite la visita. Y bueno, yo me di que no es preciso. También está bueno para aquellas personas que no están ahí así sí, en el hotel, sí. sobre tocas de semana, tu un mes creques y a un pack. Para él, la directora eh, Bea Martínez, la directora del Hotel RH Bayern para que se explique, ¿no? Los es diferente en país. ¿Es en cara... Es pot avançar, es pot eh, fer més per la platja de Gàndia com a destinació turística? Allí hem de parlar de destí turístic intel·ligent. Jo penso que treballar el destí turístic intel·ligent, que ja d'alguna manera ho estem fent eh, i és una cosa que s'està instaurant. Eh, de fet, crec que Benidorm va un poc al davant, però també estem tots sentant aquest tema del destí turístic intel·ligent, que pareix que siga algo que no sabem el que és, com quan parlàvem al principi sí. de sostenibilitat, i dient tot és sostenibilitat i no enteníem el que era la sostenibilitat social, ecològica i tal, pareixia tot el mateix, ara que ja tenim sostenibilitat, sostenibilitat de la intel·ligència. Ah. I la intel·ligència no és més que tenir dades de tot el que està passant en una destinació per a poder analitzar-les i treballar sí. tant en promoció com en inversió en aquest mm. tipus de... Sobretot esdeveniments i també saber les dades dels hotels per a que quan tu poses la promoció en algun lloc siga una promoció eh, pensada, que no estàs fent promoció per fer-la, sinó no que la tens fet. segmentada, sí. saps a quin públic vas i saps com vols treballar-lo. I això ens ajuda molt el destí turístic intel·ligent que estem perfeccionant-lo. Eh? Bueno, veiem que es poden fer moltes coses i convidem a dir, la gent que, que vinga perquè poden, ara en Gandia, la Mar, que ara en repassarem eh, la part esportiva també, farem una, una, una paradeta especial, uh -huh. però anirem parlant perquè hi ha bona cosa d'oferta al llarg de, de l'estiu sí. en la platja de, de Gandia. Sí. Doncs bé, Albina Sandra, regidora de turisme, moltíssimes eh, gràcies eh, per oh, obrir aquest sí. programa especial dedicat al turisme este 15 de juliol. Un se'n van però la casa no es queda buida, el testornet. I que no coneguem molt del que anem a fer aquest estiu, però sí, us desitjo un bon a programa. Malvina, gràcies. A vosaltres. Bé. Les 12.34 seguim nosaltres, en directe, tant en, en Ràdio Gandia Ser com en Telesafor, per a celebrar el bon estat de salut de Gandia com a destinació turística. Platja, muntanya, marjal i molta, molta història, molt de patrimoni. Per exemple, així n'hi haurà alguns autobusos, dos dies concrets, que agafaran els turistes i els portaran a llocs com el Palau Ducal. I per això ens acompanya la seva directora, Valvina Sandra. Valvina, eh, perdona, Malvina Sandra és exdirectora. Eh, Estela Pellicer, Estela, què tal? Molt, eh, molt bé. Bueno, eh, sí, va deixar en eh? bones mans Valvina a la direcció del, del Palau Ducal. Eh, bueno, primer, ara recordarem de, de esa programació d'estiu, estàs de la duquesa, el gastronomia pura i dura al primer ribell, però què tal aquesta idea de fer coincidir fins i tot amb visites al Palau Ducal i aquests autobusos que portaran els turistes cap, a, cap allà, cap a Gandia? La veritat que a mi em pareix una iniciativa fantàstica, perquè és, eh, si ja venia donant-se no, aquest esforç de donar a conèixer el patrimoni de Gandia, que el visitant d'estiu que ve a la platja s'acosta un dia a Gandia, crec que facilitar encara més les coses per a que els turistes puguen anar al, al, centre històric i conèixer el centre històric i, a més, si poden gaudir d'una visita nocturna al Palau Ducal, sí. crec que per la banda que, que em toco com a representant del Palau Ducal em pareix una iniciativa... Eh, eh, perfecta i crec que va donar molts bons resultats. Així és. Comencem per el Palau a la Fresca, ja està en marxa, eh, té molt bona, molt bona acollida. Sí, la veritat que la setmana passada vam tindre el primer Palau a la Fresca, oh. va, sempre que fem la primera, sempre, clar, no l'han no han fet mai. Que no, és... no saps mai com <laughs> resultarà. <laughs> és el dia de prova i és a veure quines coses es poden millorar, la sensació va ser molt bona, jo crec que va tindre molt bona acollida i, i crec que la veritat eh, jo crec que ha, ha vingut per a quedar-se. Sí. Després de veure el, el primer Palau a la Fresca, crec que poder veure el Palau Ducal i després poder gaudir d'un vermut fresquet en la terrassa, que és un espai eh, que també eh, està molt bé, està molt a gust allí, sí. crec que, crec que mm, eh, ho portarem endavant més mm, estius. Ha vingut per a quedar-se. Sí. Ah. Eh, el tas de la duquesa, això ja és eh, un clàssic continu, ja s'ha fet el primer, el dia 22 serà la segona entrega de tas de la duquesa, hi ha cerveset artesanal, eh, plats eh, també fantàstics, Bona, una bona barritja. Sí, el tas de la duquesa, com bé has dit, ja és un clàssic, s'ha convertit en un clàssic sí. del Palau i crec que és gràcies també a, a, com ja vam estar comentant, gràcies als professionals que ho porten endavant, que són el Llupol Craft Bar i el restaurant Vins i Més, són eh, cinc cerveses artesanals, Marida en cinc plats. El dia 22, com has dit, és la, és la següent i després en tindrem dos més en el mes d'agost. Ah, I després anem amb unes visites eh, que són de guany, si no em falla les dades que tinc, Eh, clar, és que una visita, quan ja cau el sol, eh, un poc més de briseta, no? visites nocturnes, a més, amb aquests espais que no s'inclouen en les visites durant el dia. Sí, claro, lo, lo verdaderament interessant de les visites nocturnes no solament és l'horari, que és diferent, que les comencem sobre les vuit i mitja, sinó que és eh, la singularitat, no? Perquè a aquestes visites nocturnes vas a veure espais que normalment estan tancats al públic, a més de la planta noble, que és el que es veu normalment. Sí. Aleshores, és una oportunitat única perquè la gent conega estos espais que les obrim eh, únicament per a aquestes visites. Sí. Avui és dilluns. Què passes dimecres? També cinema més a gust Eh, parlem del cinepot i jo no sé si la gent opta més per la cadireta o per la maca evidentment per la maca hi ha gent que opta per la cadireta per por a, a quedar-se i por ser estar si no la... s'està molt a gust en el pati d'armes però evidentment la maca és, és l'opció que més triomfa mm. tu és dimecres cinepot veritat. és dimecres de juliol i agost a les 10 de la nit i les entrades estan disponibles a l'instantí de l'Ajuntament de Gandia uh -huh. eh, tota la informació sempre diem està en el web per laudocal.com allí està perquè ja de manera resumida, perquè ja en parlarem una cosa d'això, un palau de tapes, això per a la Fira de Festes de Gandia, ja ho teniu... Uh... Sí, ja ho tenim, com enguany la Fira Festes, és un peliu abans, el dissabte de Fira i Festes, que ara crec que és el dia 28 de setembre, uh -huh. eh, ja ho van incloure en la, en la programació d'estiu, sí. no? perquè ja venim uns anys que allarguem un poquet la programació i inclouem setembre. I sí, serà un palau de tapes que, en diferència en altres anys, que sempre han fet un sopar, enguany anem a fer un dinar, un dinar que serà una visita teatralitzada amb amb tapes eh al voltant del al llarg de la visita. Durant la visita. Paraeta una tapeta, seguim la visita, paraeta una tapeta. Fantàstic. Sí, Com un bon equip. L'actual equip del Palau Ducal. Sí, la veritat que, que sí. Se, amb gana. Sempre han fet molt bon equip eh i sempre que s'ha proposat algo, la gent ho ha agarrat amb ganes i sempre després crec que l'important important és es eh, analitzar-ho i valorar-ho, que ha sigut bé, sí. que ha sigut mal, per, a que, per anar millorant. Mm -hmm. I si hi ha coses que s'han de deixar de fer o s'han de fer d'alguna altra manera, pues això és important, ah. important saber-ho. Estela Bellicer, directora del Palau Ducal, moltes gràcies per la visita. Ens encanta sempre parlar de patrimoni, que ahí està l'emblema, no?, amb, amb el permís de la resta d'edificis del Palau Ducal. Moltes gràcies. Gràcies, bon Estiu. Igualment. Eh, anem a caminar, anem fins a la platja nord, ahí. Ahí està. Ana Yapis, creo yo, Ana. Así es, Dani. Y bueno, estén hablando de turismo y volví a aproparme a unos turistas a Bore, porque vienen a Gandía. Me he tan Ramón y María, que son de Madrid. ¿Y llevan cuántos años? Me han dicho que llevan... 48 años. viniendo a Gandía. ¿Tienen apartamento propio? Sí, apartamento propio. ¿Y por qué escogieron Gandía? Pues, hombre, Gandía en principio porque había un ambiente. Teníamos una fam un familiar... Mi cuñada, joven con 17 años, yo también había bajado por aquí con mi señora, vimos que el ambiente, claro, no es el de Oliva ni mucho menos, es superior Un ambiente, bien, y decidimos venir. En estos 48 años habrán visto cambiar Gandía completamente. Sí, sí, sí. Es que nosotros hemos visto hacer desde la segunda línea para allá todo nuevo, todo lo hemos visto hacer nosotros. Um, Fincas, cañaverales, ¿no? como se digan, ¿no? Y, y alguna barraquilla por ahí y tal. Pero cruzábamos la, la carretera y entonces sí teníamos ahí para pasar el rato, eh, que hacían barbacoa, la discoteca y tal, y tomabas allí unas copitas y tal, eran otros años, claro, y estaba muy bien. Pero ahora realmente sí, ahora está bastante bien excepto algún momento que, que te encuentras que es una alcantarilla a lo mejor te despide un poquito de olor bueno pues eso sí conviene conviene y conocen también Gandía ciudad verdad sí sí ciudad Gandía también pueblo. Gandía sí, Gandía ciudad, pueblo ya está. muy bien sí. ya no, nos hagas más, ¿eh? no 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 voy a desplazarme también porque tenemos otros turistas de Madrid de Parla me ha dicho que era sí, sí yo de Parla Buenas. ¿Y qué tal? ¿Cuánto hace que vienes a Gandía? Pues hace 10 años vengo a Gandía. ¿10 años? Sí. Imagino, te veo con la familia, ¿empezarías viniendo de niño? Empezaba con niño, luego con mi esposa, y luego ya como tuve a mi niña y a mi otro niño, pues ya hemos vuelto a venir aquí a Gandía. ¿Repetís todos los años? Repetimos todos los años. Y la verdad es que estamos muy contentos, es una playa que se puede venir con niños, que está muy bien, la accesibilidad y todo. Y la verdad es que aquí volvemos todos los años si podemos y estamos aquí de nuevo. donde no mejor que al lado del mar, ¿verdad? Sí, está claro, está claro, la verdad es que sí. ¿Tenéis apartamento o venís no, de... Yo vengo de hotel. La verdad es que las vacaciones es para disfrutarlas y nada de trabajo ni nada. Así que mejor que te lo den todo hecho, como le digo. Pues toda la razón. Pues sí. Bueno, Dani, pues ya veo que ni a variedad de gente, algunos en apartamento, antes de hotel, pero bueno, todos triengan día desde fines y repetisen Seguim celebrant la bona situació turística que travessa la ciutat de Gandia des d'esta part més alta del món l'any, que per cert, aquest espai, esta nit, a partir de les 9 s'espera, perquè serà un calfar motors de cara a ese concert de los 40 Summer Life que portarà així el dia 24 dimecres de la setmana que ve al pàrquing del port de Gandia els, eh, alguns dels artistes actuals eh, que més estan treballant eh, són estares del panorama musical i esta nit amb DJ inclòs hi haurà un Calfar Motors. A partir de les 9, en este lloc, eh, la terrassa de l'hotel RH Bairent els espera. Associació Comarcal de Gastronomia i Turisme. Si hi ha un sector que treballa i molt eh, per a que la gent que ve estigui contenta i menja bé són els eh, bars i restaurants. A nosaltres, la persona que representa a Destí Safor, eh, José Manuel Navarro, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. El bueno, vicepresident de Destí Safor, esteu contents de com va? Estem aquí este de juliol, encara queda lo fort o podríem dir que ja estem en lo fort eh, perquè fa als bars i restaurants? Home, ja estem en temporada alta i temporada alta ja, ja les dues paràboles ho diuen, no? Eh, estem a plen el rendiment dels negocis, a plen el rendiment de, de les empreses i bé, bé ara ens dediquem a treballar sense parar sí. i a rebre els turistes i donar-los el millor servici possible. Ah, sí, espero que disfrute també d'una bona taula, no? en, bona, bona companyia. La Valentina llista de Gandia, crec que va ser el dia 14, que no, este cap de setmana ha finalitzat. Correcte. correcte. Que tot un mes, podem fer ja un balanç? Bueno, pues, pues la veritat és que a, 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 any rere any anem donant a conèixer no? este producte nostre, este producte que estem tornant a traure eh, les semilles de, sí. que estaven almacenades. I jo puc dir que, que personalment en el meu restaurant la gent sí que estava cridant per telèfon per a reservar i reservar el, el producte de l'embarxina, no? Ah. Entonces, això vol dir que la gent ho sent, ho coneix, eh, estan per la llavor de, de, de provar-lo i pense que ha sigut una bona... Un incert. Quincena, no? Eh, més. O tot un mes. Tot la un veritat, un mes. de quincena passat a mes, això vol dir que ha anat molt bé l'any la, sí, sí. passat. Sí. I ara a setembre li toca la cigala de Gandia, també de Gandia. Ara, les, torna, les altres jornades gastronòmiques que fem, eh, fem primer unes de la marxina, com bé has dit, i ara, en setembre, es venen es de la cigaleta de Gandia. Mm -hmm. S'han eh, creat uns productes turístics, un producte turístic gastronòmic donarà a conèixer el valor de la nostra gastronomia a part del nostre plat estrella que és la fideuà. Sí i la veritat és que, que està fent molt d'èxit. Esperem sí. que sigui igual, gent igual que l'any passat, eh, la cigaleta serà ah. un bon èxit. Bueno, es dir la Fideuà, però amb permís de la Fideuà de Gandia, els arrossers que feu també estan de meravella. Clar, clar. Ja, o mira, o sigui, mira, som defensors al trança de la Fideuà, però bueno, també fem arrossos bon arros. de, bon fumer de peix que la gent es xupla dits. Així d'aigua, mai, millor dit. Sí. Fira gastronòmica Tasta Gandia, 5, 6, 7 de setembre. Teniu ja tot preparat eh, de què parlem resumint. Eh, pues eh va un poquet eh, en la línia de l'any passat, no? Eh, Show cooking en directe, eh, en producte, puc avançar algun algun cuiner com Maris Mirelles ah, que sí. que este any estarà cuinant ahí per als per als espectadors, eh cates de vins, cates de cafè, cates de gintònics, tònics, professionals donant a degustar bona gastronomia, eh, actuacions en directe de grups importants d'ací de, de Gandia i la Safor. O sigui, va ser una fira que s'unirà a gastronomia, o sigui, eh, alguna de comerç, també va haver eh, molt de comerç de producte de proximitat i quilòmetre mm -hmm. zero. Entonces pues bueno, es un poquet eh abrir les finestres de Gandia y mostrar todo todo lo que tenim, ¿no? Parlant de gastronomía. Así, es, mostrar todo lo bo que teniu para claro. de de gastronomía. Claro. Eh una coseta les vacances per aguant bueno. <laughs> quan arribaran. I jo quan... sempre dic que quan més tard millor, no? Això és bona sí, senyal. Sí, bona senyal. Quan més tard m'anem de vacances millor. Per cert, eh, diuen que la Unió fa la força. Eh, jo crec que en Destí Safor eh, podem tenir un bon exemple perquè eh, també per aprofitar i fer una crida, no? Eh, que els eh, hostelers se sumen a l'associació. Eh, sí, sí. Eh, portem nos anys fent una, una tasca molt important, no? I, i, es van unir Gandia, Platja, es van llevar, començar a llevar aquestes barreres que existien, no? un poc de, de, de gastronomia del poble i de la platja. I com bé has dit, la Unió fa la força i tots remem cap al mateix joc. No? I remem i junt l'administració, que n'hi ha una molt bona sintonia sí. no? i es fan les coses conjuntament, doncs pues, pues així està. El turisme està en la cresta de la ola i els es números estan ahí. Eh, i això significa que estem fent una faena entre tots molt bona ah. i que no podem baixar els braços, eh? No. que, és que, que els, els pobles del costat i estan tots mirant a Gandia com, com un espí i volen tots sí. adelantar-nos. No, I a més, l'última xifra, el que comentàvem amb la regidora de turisme, Valvina Sandra, les últimes xifres d'ocupació ja va ser en juny, ara en juliol, és la primera quinzena, 94% de mitjana, Eh, i això la gastronomia també té molta, molta culpa Sí, sí, te sí. Comentes. Sí, nos sal tres eh, ya, ya de de decir. Eh, que estem complets, que estem complets, que estem complets i sí. que la gent ja tinga que començar a reservar, sobretot per escàs de setmana, en un parell de setmanes o tres setmanes de sí. De això significa que, que està fent-se molt bé. Està eh? S'ha fet molt bona feina i està fent-se molt Don una tauleta no, està de està, està completa. Està això, és senyal de que està fent Sí, bona, i que dure. José Manuel sí, Navarro, representació de Destisa Gràcies per acompanyar-nos. Ja el deixem perquè tens el restaurant obert i eh, tens que anar a donar eh, preparar sí. el menjar per als comensals. M'ha deixat la cuina oberta <laughs> i me'n vaig per allà. Perfecte, moltes gràcies. Un plaer. Moltes gràcies. Dona gust per amb verdaders professionals, però molta gent implicada per a rebre a estos visitants, turistes, i jo no sé en qui estarà ara Anna Llopis. Anna, endavant, conta'ns. Dani, pues, com esteu? parlant de gastronomia. Edric, me'n vaig a un xiringuito, al, al mateix xiringuito que el RH va a ir en el platja, per vore, que és el que li agrada menjar als nostres turistes. Tinc, a una família de Madrid. Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, a estas horas, lo mejor, el aperitivo. Por supuesto. ¿Hay alguna tapa de aquí, de, de Valencia, de Gandia, que les guste? Pues Hay no, eh, hombre. La paella que está muy buena. De sí. verdad, la paella. Y aparte, ¿han probado más platos típicos de Gandía como la Fidewa? También, ¿no? La Fidewa también muy buena, sí. ¿Cuánto hace que vienen aquí a Gandía? Pues hemos venido varios años ya, sí. ¿Tienen apartamento propio? Venimos de hotel. Entonces sí que probarán la gastronomía típica, me imagino que en el menú del hotel. Sí, sí, sí. sí además, eh, en el hotel donde estamos hay muchos tipos de, de canapés y de tapas y de... Sí, muy bien. Voy a preguntarle aquí también, chaval. <laughs> bueno, tú que al ser joven, imagino que también disfrutarás de la noche. Sí, bueno, ahora mismo no tengo a los amigos para estar con ellos un poco, pero bueno, sí, normalmente... Las heladerías un poquito, un, unos cócteles y tal, siempre entran bastante bien ahora con el calorcito. ¿Y a ti de, de plato típico, además de la paella alfileguada? Pues me gusta un poquito todo, menos el marisco, que lo tengo un poco más apartado y para ser una costa, una, un sitio de playa, la verdad es que es un poco raro, pero no sé mucho de pescado. Es lo único que no... Lo demás, todo. Pero pues yo se lo recomiendo porque también tenemos aquí la lonja y hacen un tenemos un pescado y una sepia no sé si la han probado sí sí la sepia la hemos probado nos gusta también la sepia es que no le gusta al niño pero a nosotros sí nos gusta el marisco de eh. toda clase el marisco comemos marisco muchas gracias voy a preguntar también a otra parejita por aquí. Hola, buenas. Buenas. ¿De dónde son? De Albacete. De Albacete. Y estamos preguntando si han probado la comida típica de Gandía. Pues acabamos de llegar prácticamente, así es que ahora a mediodía empezaremos a probarla. Por ejemplo, la paella, el guau, wow, venís con idea, ¿no? De probar. Exactamente, sí. Los conocemos y vamos a, a darles el visto bueno. Claro que sí. ¿Y a ti, que te gustan también? A mí, claro, también. Sí, es la primera vez que vengo a Gandía y, bueno, acabamos de llegar y hemos dado una vuelta así por, por la playa y está muy bien, me gusta mucho. A disfrutar del día. Bueno, Dani, ya veos, o sea, así la chengaudín, de, del chiringuito, del sol y de la nuestra gastronomía. Bueno, fantàstic, dona gust, però Anna, això és tesoretes, parlar de menjar i menjar i menjar, això no es fa. La veritat és que veig que si pots escapar sí, algun tàper i ja t'ho perdonem. Bueno, seguim nosaltres, eh, aprofitem aquests últims minuts fins a arribar a la una de la vesprada per a parlar de la sort. I parlar de la sort, així en la platja Grau de Gandia, és parlar de la barreta d'or, a nosaltres el seu propietari gerent, Mar Bolo. Mar molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. L'administració loteria Barreta d'Or, jo crec que és de les que heu donat bona cosa de premis en els últims anys i ara, com esteu de clientela durant l'estiu? Noteu també l'increment de clients? Sí, sí, ara la campanya es comença, ara ja la campanya, com bé hem dit, eh, uh -huh. de Nadal ja hem uh -huh. arrencat. Con lo cual, ja saps, comença, hi ha moltíssima gent que ve de vacances, mm. i de vacances ve per portar se també un poquet de sort de gran sí. dia. Així és, bueno, sembla mentida, no? Estes temperatures, perquè ara mateix, ara mateixa, eh, jo no sé si hem pujat, vaig a dir exactament, bueno, continuem en 28 graus, avui alerta groga, i estàs, estem parlant de la campanya de, de Nadal, però sol començar sempre per aquestes dates, no?, d'estiu. De, estiu. sí, sempre comença... La primera... Arriba't un al micròfon. Ah, sempre Ai. comença la primera setmana de juliol. Ah. La primera setmana de juliol comença sap nosaltres el que és la campanya de Nadal. Sí. Sona estrany parlar de Nadal ara en plena campanya d'estiu, però sí, per nosaltres és la part important i mm. uh, sí, es nota, es nota la gent que ve en estiu. I jo no, no només suposo que les notícies per a Nadal, perquè sempre quan m'on anem de viatge en estiu, les vacances, sempre busquem i volem emportar-me un numeret ja de cara a Nadal, però també fora de les sortes de Nadal, també els turistes busquen la sort en un sorteig eh, eh, ordinari? Sí, clar, totes les setmanes n'hi ha sortejos, entonces, clar, al n'hi un augment de, de gent que ve a visitar Gandia, normalment sempre que vas fora intentes emportar-te un poquet de la sort a on vas, perquè el que més te queda gravat és si te'n vas de vacances i damunt el toca, imagina't, les vacances s'allarguen sí. De per vida. Bueno, I últimament el, eh, també està present el, el que és la ciutat de Gandia com a destinació turística en molts sortejos eh, en general de, de, de sort. I, I, això també és una via de, de publicitat de cara a Gandia com a destinació turística i com més turistes millor per a l'administració de loteria Correcte, sí, a més, mira eh, fa dues setmanes vam iniciar també en una campanya de loteria nacional sí. eh, a nivell nacional en televisió espanyola que vam vindre a, fer, eh, a gravar l'espot en, en, en la ciutat de Gandia. I clar, quan tu parles de la teva ciutat, en què parles? Pues, totes les bontats que té la teva ciutat, per supost. I la mateixa pregunta que faig, aquelles persones que treballeu, no? que, que teniu aquest increment, de, increment de clients, eh, vacances, fins que no acaba l'estiu, no, no es parla de vacances per a vosaltres, no? El mateix que ha José, les vacances ja vindran, sí, ara ja aprofitem ja vindran. la campanya d'estiu. Bueno, jo crec que Encarna i Juan, que són els teus pares, els fundadors de la Barreta d'Or, estaran més que satisfets de com està funcionant la criatura, no? Ojalá, jo espere que estiguin contents perquè estem ahí al, al peu del canyó sense parar. Mm -hmm. eh, jo no sé si és turistes, ja per últim, Tenen algun número, alguna terminació, número concret eh, que més ixara o n'hi ha de tot? Sí, bueno, al final, com, com sempre, és el 13 i el 69. També Eso, en qüestió de turistes. També, tot el to, to, to el món busca el 13, tot el món busca el 69, són números que són, vamos, quasi, que no pots aplegar a ells si no coneixes el lotero. Sí, así no <laughs> bueno, el 13, per allò de, que és un número pues, un poc estrany, i el 69 no em fa falta explicar-ho, perquè són els més demanats. Bueno, pues, Marc Bolo, moltes gràcies per acompanyar-nos i estar amb nosaltres en este Oi por Oi un dia especial dedicat al turisme eh, que també es nota i s'increment i les visites en l'administració de la loteria de la Barreta d'Or. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Els El saludem de nou, seguim amb este oi por Hoy Gandia especial, l'activitat turística, 15 de juliol. Molts ja han tornat a sa casa, han desfet ja les maletes, però d'altres ja han arribat de nou, així, a la platja de Gàndia, una de les principals destinacions turístiques, i molts d'aixòs visitants opten per allotjar-se en aquest hotel on estem, l'hotel RH Bairen, que és un emblema d'aquest tret d'eixida, d'aquest concepte que, del que gaudeix avui en dia de turisme, el que ha sabut treballar tots els factors implicats en el turisme. I anem a donar la enhorabona també per la part que li pertoca eh, per incentivar el turisme a la directora de l'Hotel RH Bairent, Beatriz Martínez, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, sempre és un plaer vindre a l'Hotel RH Bairent perquè així trobem tot el que tenim, relax, oci, eh, sol, brisa fins i tot, perquè on estem ara mateixa? Venem un poc aquest este espai, no? Ara ens trobem en l'espai Munt. Aquest espai, eh, tots els dies, està obert per la nit, eh, eh a mode chill out eh sí. des de les 9 fins a la 1 per el dia també el que es monta si és un des de juni per al pack este que tenim de, del juni, que és per a, per a, gaudir tot un dia des de les 8 i mitja del matí fins a les 8 de la vesprada amb, amb un tot incluïdo. De... Inclou la Infinity Pool. Exacte, uh -huh. inclou la Infinity Pool. Es comencem des, en un des de juni així en unes vistes, una panoràmica <laughs> com la podeu veure i després durant el dia pues, amb DJ, eh, menjar, beguda, para passar un dia estupendo, o sigan. Important, eh, Beatriz, que l'aspecte la, de que no estem parlant de un spa que està reservat per a les persones que estan allotjades en el en el hotel. Qualsevol pot eh comprar ese spa, no, per desfrutar. Exacte, sí. Nosaltres, pues, hotels, habitacions, sabem que els turistes que venen de fora per a passar uns dies, però bueno, és que estem ací, inclús estem treballant, podem gaudir d'un dia Eh, en l'hotel sí, i, sí. Eh, i es, pot, es pot fer, no només en, en l'espai únic, es pot, en, hi ha molts espais, també tenim sí. l'espa, que eh, pacs en espai i dinar, es pot passar el dia en l'hotel. Ah, eh, com està actualment l'ocupació en l'hotel de Real Xeibarien? Estem al dia 15, uh -huh. és un poc el canvi no? des que se'n els que venen. A aquestes altures, eh, quina, quina ocupació hi ha i si manté la mitjana habitual no? del que sol passar. Sí, a veure, nosaltres eh, juny, que ja el tenim tancat, el vam tancar en un 98% d'ocupació. No? Eh, juliol, que estem a dia 15, estem en un 95 d'ocupació i, bueno, i la dinàmica dels últims anys d'aquestes reserves d'última hora pues, esperant a, a plenar, a omplir. Sí que avui és dia 15, canvi de, de quinzena, sí. molta eixida, molta entrada, però bueno, és plena avui també i cada dia pues, el prenem al, al 100%. Eh, si recuperarem aquestes fotografies no? que hi ha ja de quan es va inaugurar l'hotel, crec que va ser 50 1950, no? quan es sí, va inaugurar, sí que veus eh, terreny, terreny i terreny, per davant, per, da... bueno, per davant no, perquè per davant sempre està la platja de Gandia primeríssima línia. Eh, la visió turística que ha treballat Gandia, l'emblema és este hotel, per sí. l'evolució que ha tingut. És es que és un referent de Gandia, este hotel. Va ser sí. el primer i, bueno, i la veritat és que darrers anys es treballa per, per a fer més ah. coses i per, a, per a això per a que puguen disfrutar els turistes i també la, la gent de Gandia. Mm. I la diversitat, ara que es para molt de ser concepte, diversitat també en el perfil de turista que ve a Gandia i que ací tenim una bona representació, perfils molt diferents molts, molts diferents, sí, sí. Sobretot tenim turista nacional, que sí. és el que ve a Gandia, però bueno, durant eh, tot l'any eh, ve, ve, de, bueno, de totes parts del món sí. i com saps que venen pues, de, deportistes, sí. o sigui, que durant tot l'any rebem de tot el món. Mm -hmm. a, més, el fet de que l'hotel disposa de diferents sales de, per a congressos, eh, també moltes reunions eh, d'empresa, de, eh, clubs esportius, eh, fan unes, celebren així les jornades, i això també per nocten així, en exacte, diversos dies. Exacte. Hi ha molta Dis, activitat ahí. Exacte. Dins de, de l'hotel és que ho tenen tot, perquè pues, si fan alguna activitat d'empresa, pues, tenen des de les habitacions, que és el més normal en l'hotel, però a, a banda sí, pues, n'hi ha salons, i fora de l'hotel es poden fer moltes coses, moltes activitats per a poder fer al final uns paquets atractius i sí. xulos i, a més, la temperatura que tenim nosaltres durant tot l'any fa que puguem treballar, també. disfrutar perquè també es pot eh, re, eh, disfrutar del, del relax que és la platja nord de, de Gandia en, en ple hivern, no? També té el seu atractiu la platja. Clar que el té, clar que el té, sí, ah. sí. Bueno, pues per això no podien tindre un millor escenari per al magasin de Telesafor que este hotel RH Bairet. La veritat és que és un plaer no vindre sempre així. Tenim l'Infinity Pool, però no oblidem la piscina de la planta baixa que feia un ratet, hi havia classes, no sé, aqua Aquagym, no era? Sí, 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 Aquagym, que fan tots els dies i a més els clients és una activitat que els encanta es perquè és que és un show. és que ja no sé la és que és un show. I m'ha dit que també els encanta el concurs que fan per als allotjats de Fideuà, que com no podria ser d'altra manera, Abelino Eh, el Faro fa les, les... eh... Tots els divendres ve a Bellino, que des d'ací de si li donem les gràcies sí. a Bellino, La veritat és que treballa molt per a que arribi la fideuà a totes parts del, sí. món. Eh, fem un concurs amateur, eh, els clients se'n van a la recepta autèntica de la Fideuà de Gandia. És un, un rato que disfrutem tots, tant els clients com els treballadors, perquè participem tots i ah, és molt divertit, molt divertit. Que bo. Nati de directora de l'Hotel RH Baire. Moltes gràcies per obrir-nos les portes de nou, sempre que et cridem, les obriu i és un plaer estar aquí. Gràcies, gràcies a vosaltres. Reprenem este temps d'este especial dedicat al turisme, oi per oi, Gandia, des de les altures, i mai millor dit, de l'hotel RH Bairen, en esta zona del Munt Lange, que torne a recordar, esta nit a les 9, sempre està obert totes les nits, però avui és especial perquè és entrada gratuïta i hi ha una festa amb DJ inclòs per anar a calfar motors de cara a ese concert, la gira de los 40 Summer Life, que fa parada, torna a Gandia, serà dimecres de la pròxima setmana al pàrquing del port de Gandia. I esta nit així anem preparat el cos de cara a ese concert també gratuït, important, que portarà a grans artistes el panorama musical de, de l'estat espanyol. Parlem ara d'un torneig que està lligat A la llegada del Estiu, así a Gandía. El Estiu a Gandía no sería Res, es el Torrecho Orisol. Y si no, que lo digan, está Amnos nosaltres... ...seguente convidate, y es el presidente del CUDETE Tenis Gandía, instalaciones que acuye ese torneo, José Luis Bermejo. Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, ya en marcha, ¿no? El Torneo Orisol es la. No, no recuerdo ahora qué edición es, pero. La 45, ah, la 45 edición sí. de un torneo más que consolidado, ¿no, José Luis? Sí, eh, pues, si vemos eh, la trayectoria de un torneo sí. o de los diferentes torneos que existen en Europa, pues poder decir que se llevan realizando en Gandía y en Denia 45 ediciones seguidas sin ningún parón, pues la verdad es que no se puede decir de cualquier torneo, excepto de los grandes, ¿no? Como son los que acabamos de ver eh, en Wimbledon eh, sí. ayer el triunfo de Alcaraz, ¿no? Y de los grandes. Gran, gran momento, gran, gran momento. momento. Por cierto, que estamos hablando ahora iremos al detalle de los la cantidad de jugadores que vienen ese binomio de deporte de turismo, ¿no? Eh, a través del torneo risol ahí tenemos un buen ejemplo, pero por, eh, Carlos Alcaraz, Rafa Nadal, David Ferrer, Juan Carlos Ferrero, ellos en su momento han pasado por este torneo. Sí, y, y ahora resulta anecdótico decir que... Tenemos ahora jugadores que están en el ranking desde el 215, ¿no? Y ver jugadores como han sido Rafa Nadal, que actualmente, sí. debido a las lesiones, han bajado a, a, al 265, pues, bueno. es, es, claro, son, son cosas que pues, re resultan ¿no? un poco chocantes, ¿no? Hmm. Pero eso, es, es bonito, es bonito de ver aquí eh, a las futuras promesas de, del tenis. Bueno, eh, jugadores del mejor nivel eh, se trasladan aquí a, a Gandía a través del Torneo Risol. Eso es un gran reclamo y una publicidad enorme para la ciudad de Gandía. Correcto, eh, el otro día hablábamos con, también con el alcalde y sabemos que el club de tenis es una institución que cara a, a la imagen de Gandía es muy importante, no solamente con estos torneos, sino además como imagen de deporte, de de turismo, ese binomio sí. que has hablado muy, muy importante, turismo y deporte, no que nos sirve para un poco, pues durante todo el año, de eh, desestacionalizar un poquito eh, lo que son los grandes eventos ¿no? que, o, o la gran eh, estación, estación de aquí por toda que es el, el verano. ¿no? Que sí. Tenemos dos grandes torneos, en octubre y en noviembre, que vienen más de 200 personas franceses y eso ayuda muchísimo a... Pues hagan día. ¿no? Bueno, hablamos de 25.000 dólares en premios en Por las diferentes verdadero. categorías y bueno, animamos a la gente no que se deje caer y puede ser una excusa. Para acercarse al club de tenis, que por cierto, millón y medio de mi, inversión. Millón y mi, medio de inversión y seguimos subiendo. Todavía no ah. hemos terminado. No hemos terminado. Nos quedan ciertas cositas que vamos a ir haciendo poquito a poco. Pero eh, es importante, ¿no? Es importante, después de la gran inversión que ha hecho el ayuntamiento de imagen de lo que es el, el PAI, nosotros sí. dar esa imagen acorde a la inversión que, había, que se había hecho desde el ayuntamiento. Entonces, el, el club de tenis apostó, ¿no? Apostó por renovar instalaciones. Para hacer feliz al socio, Ajá. que estamos hablando de un club de más de 50, de 50 años de historia, pocos clubs hay en Gandía con esa, con esa antigüedad y que encima somos solventes, que también es muy Así importante es. decirlo. Es el torneo de tenis más antiguo de toda Europa que forma parte del circuito de la Federación Internacional de Tenis. Ahí es nada. Pues larga vida al torneo chorizol larga vida al club de tenis gandía y lo dicho que hasta el 21 de julio quien eh, quiera aprovechar eh, que se está celebrando este torneo para dejarse caer por el club de tenis la entrada es Cuartas libre abierta así que perfecto eh, bueno perfecto bueno eh, saludo porque i en doy pas seguida a Anna, però eh, en la presentació estava el regidor dels Pols, Jesús Naveiro, que ens acompanya. Jesús, molt bona vesprada. Hola, què tal? Bona vesprada. Ja vol dir que tots tindreu torreig no?, en casa, com tenim nosaltres. Sí, sí, ja ho crec. Bueno, eh, José Luis, gràcies per acompanyar-nos. Muchísimas gracias. gracias a vosotros. Jesús, en seguida gracias. vas amb tu, però Anna Llopis em demana pas, no sé què volta a contarnos. Dani, estava escoltant-vos que esteu parlant d'esports, d'aquest de torneig orissol, que és un clàssic a l'estiu, a Gandia, hagan dia, i he pensat que així a la platja es poden fer molts esports a banda de levantar-te corriendo, de les activitats de yoga, de latin fitness, que fan tots els matins. També està un clàssic a l'arena, la, que són les pales. I estava mirant a este home, que és que et xua de meravella, i vaig apropar-me a parlar amb ell. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Com se llama I dónde viene? Bautista. Bien usted. De Guadalajara. Que estaba mirando que juega de maravilla las palas. Pues sí, me gusta mucho el deporte. Además de esto, juego otro deporte más, que es pelota vasca, también bicicleta y algo de fútbol. Madre mía, ya, ya decía yo que tenía pinta de jugar. A la pelota vasca juega. ¿Cuántos años tiene? 81. 81 años y todo un deportista. Me ha dicho: pelota vasca. <laughs> la raqueta. <laughs> ¿Y, tal? y fútbol, y bicicleta. Y ahora aquí en Gambia, pues con las palas y, en la playa. Y atendiendo a los nietos para que no se aburran. Y yo también al mismo tiempo divertirme un poco con ellos. Claro. Y tan deportista que es aquí en la playa, como se las averigua para poder hacer deporte? Pues nada, correr o andar. No hay otra cosa. Pero bueno, al lado del mar eso es un lujo, ¿verdad? Sí, la verdad que sí, la verdad que sí, porque allí donde yo vivo, pues allí no tenemos mar y. En se ilusiona mucho venir aquí a pasar unos días y ya nos vamos un poquito contentos para casa. Bueno, pues les dejo que acaben de terminar esta partida con su nieto, que disfruté. De acuerdo, muchas gracias. Ya veus, Dani, que ni es poden fer un munt d'esports així a la platja. I tant. Y mira, i de fet, anem a fer nosaltres, anem a continuar fent esport o almenys convidar la gent que ho faça. que vinga així com a visitant i, i turista, perquè Eh, l'he presentat abans eh, recordem estem amb el regidor d'esports eh, Jesús Naveiro eh, Jesús, ara en parlarem de l'oferta variada de manera resumida perquè és molta, molta, molta i necessitaria molt de temps, però una nova edició de Levántate Corriendo eh, va ser este cap de setmana, no? Quan s'ha posat sí, en marxa Sí, este cap de setmana Ja són diverses edicions i bueno, eh, hem de felicitar al Club de Correr el Garbí que ja porta diverses edicions ja dic, amb aquesta iniciativa i es tracta, doncs, pues bueno, és molt bonic, són curses de, de 9 a 11 quilòmetres, eh, té diferents ritmes, no necessàriament necessites una excel·lent condició física per a fer-la, perquè sí. hasta, fins i tot jo l'he feta, vull dir, no necessites estar molt bé físicament, i la veritat és que és una passada perquè eh, recorre eh, termes de Gandia que del de, de, nostre patrimoni natural, diria jo, eh, sí. esta setmana, que ja dic, ha donat inici, ha anat per la marxada dels ullals i l'escorredor bueno. la setmana que ve també ha replegat una part dels ullals però ja va a l'alqueria del Duc enguany tenen una sorpresa perquè no només va per platja, port, Venècia, Esmarenys, sinó també volen arribar fins a l'Ajuntament uh -huh. bueno, era una sorpresa, no sé si estic ja <laughs> vale. Bueno, que si no ho dit <laughs> Exacte, i fer algun recorregut per la ciutat i tornar, i es tracta pues, això de, no només per a la gent de Gandia evidentment, sinó sí. també per als que venen de fora que tinguen mm. l'oportunitat dissabtes de matí a les 8 del matí, de poder recórrer ja dic, pues, el nostre paratge natural, fer esport, eh, en una horeta pràcticament ho t'has fet sí. i també per a poder donar un poc de difusió al que és la mitja marató que organitza este club, que ah. és en octubre, finals d'octubre. Això, eh, bueno, les decisions són des de la rotonda del Club Nàutic, que, sí. que vull inscriure's per a formar part, és en la pàgina web del Club de Corre del Garbí, que podem trobar tota la informació, en les xarxes socials també està. O allí directament, mm. en el mateix club a les 8, 8 menys quart del matí, poden anar i inscriure's. Més... 11 euros tot el circuit i crec que 4 eh, carrera individual. Ah. Eh, des de campanya Gandia a la Mar evidentment els esports tenen eh, identitat pròpia Esports a la Mar i és que és un no parar. Eh, hi han activitats durant tot el mes de juliol i agost, eh, tant de fitness, gap, yoga, latin fitness, uh -huh. tot això cada dia eh hi ha una sessió específica, no? Sí. En el seva i a més amb un escenari... I sí, ideal. ideal, és idíl·lic, idíl·lic. A peu d'arena, sí. Este, cada setmana, jo després de Levantate corriendo, vaig veure la sessió, estem parlant de que hi haurien entre 50 i 60 persones, mm. eh, ja dic, a peu d'arena, en la platja tranquil·la, en unes condicions climàtiques espectaculars, i, i no només això, perquè està també enfocat per a totes les edats, sí. també a, a 50 o 100 metres teníem el torneig de Handball Platja, que ha sigut en guany la primera edició, estem parlant que van, parlar, van participar a al voltant de 700 esportistes i bueno, tenien la platja entre eh, yoga i pilates, el levantate corriendo, el eh, torneig de handball i després ahir, la pantalla de futbol en la selecció espanyola. Sí. Bueno, ha sigut un cap de setmana extraordinari. Bueno, I ja si ja anem més a principis de juliol, està també el Gandia sí. Surf amb el Surf Race Sol, que això atrau molta, molta gent, la veritat. Està, sí, moltíssima gent. Eh, damunt, ja el dic, enfocat per a totes les edats. Sí. Eh, el surf en, en la magnífica platja que tenim, però també eh, no podem obriar i oblidar-nos del desafió remo que han començat, va començar el 12 de juliol. Tenim en el port eh, una iniciativa també que, que es fa per a recaudar i arreplegar diners a favor de l'associació contra el càncer i tenim en el port, si voleu, pas, si voleu passar per allí, sí. del 12 al 16, dimarts 16 de juliol, totes les persones que vulguin col·laborar per este desafiament, ah. que es tracta de remar si tens llicència per l aigües de Gandia i si no allí mateix, en l'ergoergòmetro, poder remar i l'objectiu que s'havien plantejat era arribar fins a París, fer 1.300 sí. Eh, quilòmetres fins a la Villa Olímpica de París i bueno, no és que han arribat, és que ja han arribat i han tornat, o sigui, ha, ha sigut ah. extraordinari. Tota la recaudació va íntegra per al, per ah. al càncer. Eh, Naveiro, és molta la gent eh, que es visita bueno, amb l'excusa de les competicions esportives. Jo estava comentant abans amb els vostres companys, eh, podríem calcular de manera molt aproximada la quantitat d'esportistes que menegem. Estem binomi, sí. turisme, esport, que estàveu parlant abans, i només en estiu, eh, pràcticament en dades ja fidedignes, podem parlar de més de 30.000 persones eh, que venen a fer esport a Gandia, només esportistes, estic parlant d'esportistes. Si multipliquem acompanyants per cada acompanyant, familiars, entrenadors, bueno, eh, la Se, xifra se'm és se'm extraordinària. No podria, sí, eh, algun company teu em preguntava, però sabem l'impacte econòmic, dic, és que eh, és difícil, és difícil. Molts diners. Però jo diria que eh, parlar de millors d'euros, millors d'euros. és eh, sí, fantàstic. Sí. Bueno, eh, és es que tens aquest però eh, eh, parlar de tot el que s'ha fet, però eh 27 d'aquest mes de juliol està el cement de rugby, un uh altre -huh. campionat sí. i després la travessia ha del Port, eh, que és el 15 sí. d'agost i això significa més participació i més gent que s'arribarà. Sí, sí, estem mm. aprofitant el nostre la nostra platja, el nostre port. Després està la qualdó tenim eh, ja en octubre el Trialdó Aikan, que també venen, l'any passat 1.780 esportistes. Sí. Tenim després la mitja marató, que també és un dels events més importants a nivell de participació, eh, l'any passat van ser 2.500. Bueno, al llarg de tot l'any, eh, tots els cas de setmana n'hi ha algun event, però és veritat que el nostre, podríem dir, punt fort és eh, la nostra platja, els nostres esports sí. d'estiu. De, i, i, res, obtenim el màxim rendiment a este binomi turisme esport. Aprofitar-ho, sempre hi ha una excusa esportiva per a vindre a Gandia, també Totalment. en estiu, sobretot. Totalment. Ens una veia, moltíssimes gràcies per la visita i a continuar disfrutant de l'esport i de l'estiu també. A gràcies a, a vosaltres. Gràcies. Seguim parlant de turisme eh, així, des de l'hotel emblemàtic eh, que és un eh, referent i un del dels inicis d'aquesta versió turística, d'aquesta visió turística que ha sabut treballar a la platja de Gandia com és l'hotel RH Bairen de primera línia de platja. Estem ja Eh, L'he presentada Carmen Melo, que és la directora de la Universitat d'Estiu de, de Gandia, del Centre Internacional Gandia de la Universitat de València. Carmen, està vesprada a les set i mitja. Tota aquella persona que ho desitge pot acudir als jardins de la Casa de Cultura, la Casa de la Marquesa, per a disfrutar de tot un expert eh, i més que consolidat periodista, Manuel Vicent, escriptor conferència inaugural, no? Sí, la veritat és que estem molt il·lusionades de, de tindre Manuel Vicent aquesta vesprada. A les set mitja, com molt bé has dit, serà l'acte inaugural en la casa de la Marquesa i tindrem a una de les figures més rellevants del nostre panorama cultural, escriptor, periodista, articulista incansable, sí. que a la seva edat continua publicant i esperem que, que hi hagi molta assistència, l'activitat és en obert, no fa falta inscripció, per descomptat és, és gratuïta i arrencarem amb, a més acte inaugural, com dèiem, a les 7.30 de la vesprada. Sobre el futur que ja fou ahir, és el títol d'esta sí. conferència inaugural, per cert, eh, Podien fer un balanç de com està anant la Universitat d'Estudi de, de Gandia en general, en quant a taules redones, cursos, activitats obertes... Sí, la Universitat d'Estiu, aquesta edició, en guany, eh, va arrencar el dius passat, i es prolongarà, es prolongarà fins al divendres d'aquesta setmana, és sí. a dir, dues setmanes, però la major part de les activitats tinc que dir que estan concentrades aquesta setmana. Uh -huh. La setmana passada tinguérem ja un parell de seminaris, que tinguérem, eh, un seminari perdó, que va tindre molta, molta afluència sobre intel·ligència artificial, i després tinguérem dos taules redones, una sobre el corredor, de, sobre el corredor mediterrani i tinguérem una altra d'homenatge al, al professor economista eh, expert en temes urbans Josep Sorribes, però la major part d'activitats seran al llarg d'aquesta setmana. Aquest matí, el Centre Internacional de Gandia, vincarà d'allí, està de gom a gom, tenim sis seminaris, i al llarg de la setmana n'acollirem molts més, en total seran vora 400 persones que passaran pel Centre Internacional de Gandia i un centenar de professors ponents que venen de tot arreu del territori espanyol sí. i també de l'estranger. Mm. Reflexiós al voltant de moltes temàtiques, moltes d'elles sí. d'actualitat, perquè sempre està lligat la Universitat d'Esteu amb l'actualitat. De fet, crec que és demà quan arrenca aquest cicle de converses amb... Sí, les vesprades, a banda de seminaris que tenen lloc pels matins sí. i per les vesprades ja al capvespre, a les set i mitja tenim les tradicionals converses amb personalitats del món de la cultura, de la societat, de la política que arranquen, arranquen efectivament demà, com deies, ens visita demà eh, Bob Pop presentador de televisió sí. eh, tertulià de programes de televisió de eh, monologuista, periodista escriptor ens acompanyarà demà. El dimecres conversarem amb Pablo Simón, politòleg, amb qui tindrem ocasió de repassar les eleccions europees i els últims esdeveniments eh, polítics. El dijous tindrem a Clara Serra, filòsofa, investigadora, experta en, en temes de feminisme, que acaba de publicar un llibre sobre el tema del consentiment, del qual ens parlarà, i tancarem el divendres amb els escriptors Rosa Ribas i, molt important dir-ho, el Bayer, Alexandre Escrivà, que fa poc va publicar la seva primera novel·la, que ha sigut tot un èxit i estem molt contentes ah. de, de poder comptar amb ells. I la música també, però la acabem música... amb, un, amb un toc musical, d'esta xarraeta. Exacte, xerraeta, la també. música protagonitza les nits al Jardí de la Marquesa, arranquem demà, escoltarem a l'Inbotec, dimecres el Conjunt Femení va de dones, i ja us tindrem tindré Major Diablo presentant l'últim disc, i divendres el nou projecte musical de l'excantant de la Goixa Sorda, Pep de la Tona. Ah. També en obert al Jardí de la Marquesa a les 9 i mitja de la nit. cualidad. absoluta i reflexió, que sempre és important, sí, aquesta reflexió que ens arriba molta des de l'àmbit universitari. Carme Meló, moltíssimes gràcies i convidem a la gent que no falle a la conferència inaugural. Sí, moltes gràcies a vosaltres també pel vostre interès de sempre i espero veure, a, veure a molta gent aquests dies gent per allà. Que s'obli al Jardí de la Cusó. Sí. Que, a més, està bé, fa bona temperatura allà, sí. entre arbres. Gràcies, gràcies, Carme. Bueno, també volíem parlar de la Universitat d'Estiu de, de Gandia en este especial turisme i tornem a donar pas a la nostra companya Anna Llopis, eh, què tens entre mans, Anna? Hola, Dani. Pues tu ara mateixa no em pots veure, però vaig a descriure perquè el nostre càmera i jo, Paco, ens hem pujat a una bicicleta d'estes de familiars i estic passejant pel passeig marítim de la platja de Gandia. I, bueno, hem estat comentant en l'home de l'empresa que, que a aquestes bicicletes, que són tot un èxit, tot un clàssic de la platja de Gandia. De normal, tenen bicicletes d'estes de familiars, però també ja cada vegada més tenen fins a cotxets perquè els bebès puixen, cotxes mecànics, patinets, i van, demà que des de gent jove, des de gent major, tota la família per la nit és un èxit van es, la gent jove en aquestes bicicletes per passar el I bueno, dic, Dani, vaig a acabar les meues connexions, així pujada, perquè jo crec que és una també imatge típica de la platja de Gandia que no podia faltar. Pues la veritat és que, Anna, no, no pedaleges molt que la temperatura no acompanya, eh? encara que crec que portes el, el barret i te tapa una miqueta el sol, però si fos una pamela, pues no la trobaries. Sí, ja estem a l'ombrera, la <laughs> així que ve, de categoria. Sí? La veritat és que què seria de la platja de Gandia sense eixes eh, bicicletes grupals, no? Podríem dir, eh, per a disfrutar en família, amb amistat, en parella, perquè totes soletes la veritat és que no, per això ja estan els patines, però aquests bicis formen part de l'estiu de la platja de Gandia, passejant sobretot pel passeig marítim. Parlem del, del Grau, parlem de la platja, parlem de l'estiu i el, la segona entitat que, que és protagonista també està relacionada amb les festes del Grau que continuen fins a demà mateix i formen part directa de la festa del, del Grau. En eh, representació de la Conferència de Pescadors de, de Gandia, el seu secretari Enrique Ferrer, molt bona vesprada. Hola, bona, vesprada. Bueno, amb el teu permís, presente ja a la resta de convidats que tenim la taula plena perquè... Si sí, parlem de les festes del Grau, eh, evidentment està el president de la Junta de Districte, Miguel Ángel Picorrey, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Com va la festa? Bé? Doncs pues jo crec que bé. Cos per aguantar? Home, ahir va ser un dia molt, molt emotiu, no?, amb la victòria d'Espanya a l'Eurocopa. Sí. Jo no havia vist mai la plaça tan plena, no?, i la gent estava contenta, en ganes de, de festa. Avui és un dia més tranquil, perquè ah. és la festivitat de la Mare de Déu Blanqueta, que és la patrona de la Grau, i demà serà la processó tradicional que tanta gent ah. reuneix i sí, que sí. és la Marítimo Terrestre en honor a les dos verges. Ara en parlarem. Sí, Farem sí. un repàs del que, del que falta per a que la gent aprofite. Presente també eh, la padrina de la Mare de Déu Blanqueta, Míriam Canovas. Míriam, molt bona esprada i la padrina de la Verge del Carmen, Nerea Beltrán. Nerea, molt bona vesprada. Bona vesprada. Ara en parlarem, us preguntaré també de com està anant la, la festa, si és el que s'esperava o és molt més. Però bueno, Enrique, eh, tinc aquí entre mans eh, un llibre, amb, eh, és un receptari amb productes de proximitat i poemari. Entraré a la cuina de què, de què es tracta aquesta publicació, que és important per a vosaltres. Sí, mira, eh, és, una, és, de, és un llibre del GAL, de grup ah. d'acció local pesquer, sí. que antes era Gandia Albufera, ara és província de València, el qual està comandat pel sector pesquer, i això és un projecte de cooperació que vam fer eh, baix la subvenció de la Diputació, en el qual l'any passat farem ja eh, un llibre sobre productes de proximitat i en guany han donat continuïtat, han fet un eh, sobre un recetari i poemari. Uh -huh. Bueno, eh, arròs a banda, eh, fideuà, arròs al forn, arròs a fesols i naps, eh, la fideuà que no podia fartar, va callar amb tomaca i ceba. Crec que està fent la senyal, diu, calla, calla, que ja ve sent hora de dinar i això que estàs fent no és, no és correcte. Eh, com està anant l'estiu per, per al sector pesquer? Eh, en arribar a l'estiu, què suposa per als pescadors? És eh, seguir la rutina habitual, parada o...? No, eh, en quant a la rutina habitual no, perquè sempre hi ha un punt d'inflexió que són les festes. No? Sí. Entendre que, que hi ha una camaraderia eh, entre tots i si s'obliden tots els problemes de tot l'any i que siguin uns dies ahí eh, de confraternitat. No? Mm -hmm. En quant a la pesca, hi ha uns quants dies, evidentment, que no sis, però... És una, una època forta en, la, en l'estiu, l'he dit, claro, que n'hi ha, ha, turisme, clar. i en guany estem tenint, igual que els últims anys, un pla de gestió que obliga les embarcacions d'arrossegament a parar una mitja d'uns 80 dies... Parlem l'aturada la biològica, sí, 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 sí. A l'any, i això fa que complicar és per aquestes embarcacions Clar. i també per la pròxia, pròpia cofradia que es nutrix de les ventes en part, molt gran molt part de les ventes que es fan a la, a la cofradia. Ah. de la cofradia de pescadors del de Grau, el sector pesquer es porta a un espai eh, que és un atractiu turístic també per als visitants i turistes que es deixen caure per la zona dels tinglados, on estan les barques... Eh, és un espai eh, que té un encant especial. Correcte, anem a veure. Eh, per exemple, i jo dic que si desgraciadament d'ací 15 anys eh, per o 20 per relevo generacional deixen d'existir les embarcacions n'hi haurà que fer un parc temàtic per a, sí. Sí, sí, per a agarrar i, i que es dona que ara no? que les embarca... ara la gent pot passejar pel port veure com desemmallen el peix pot veure la subhasta es farien visites guiades, pot veure com les barques quan arriben, no sé, és un món, no? Que jo, per exemple, antes d'estar en el sector pesquer m'agradava anar a esports i veure, veure tot això. Sí. I crec que, de fet, mosatros tenim molts turistes, més de 20.000 persones passen tot, tots els anys per dalt de, de la llotja. Mm. I a part de multitud de grups i tot, doncs no sé, és una part important del turisme de, sí. de la ciutat. Mm. Enrique, eh peixos eh, que el eh, millor que tenim eh, així en aigües de, de la nostra costa eh, que va de la mar a la taula. Sí, mira, eh, nosaltres el que tenim un platxar molt important, o sea, en el qual tenim una varietat molt, molt gran de peixos. Sí. Eh, és, és una de les nostres riqueses, no? Mm. Eh, per exemple, te'n podria dir mil, però, vamos, per exemple, el tema de la sèpia ací... Sí, anava no a dir la sèpia eh, després pisant les boquerons també i uh -huh. sardines també i després tot el, dir-te quantitat d'espècies desgraciadament hi ha una que ha anat en regressió i està que i ara està tancada per un pla de gestió que és el, el, tema de la tellina uh -huh. eh, i, sí. i la xirla quan de mal es... li han fet a la tellina, sí, les manetes. Sí, sí, sí. Les manetes, <laughs> pues, on anem a veure? El que, no, lo que és absurd <laughs> és que avui dia, que n'hi ha un pla de gestió que els professionals, no poden pescar, Eh, no es faci res en eh, aquells que la mà perquè Botelleta a botelleta, pero todo tota lo acostó, pues. Sí, hecho, de fet, sea... que toda pedra fa pare, toda maneta fa mala la teñida. Exactamente. Eh, Animo a abrir, eh, sí, sí. pero ya ja para hablar a Parmes Festival, ¿no? Barraca eh, el día 5, que eh, ya era ya introducimos, ¿no? A Miguel Ángel, a Miriam y a Nerea. Eh, bueno, a Meleteu Permis Miguel Ángel, les padrines, conténos cómo están a la fiesta, pues queda un día, ¿no? Finaliza de Pero, pero ahora, Miriam, pero a toda banda, hacemos una, una valoración de. de... de com estàs vivint la festa del Grau, del districte marítim? Doncs pues, vivint-la en el màxim d'il·lusió, sobretot per la il·lusió que li fa a la meva família. Ah. Bé, bueno, tant el pare de Nerea com mon pare, ells s'han encarregat des de fa molts anys de ser qui porten en la seva barca a les Verges. Ah. Es Llavors és especial ahí. emoció. Clar. I en el teu cas, Nerea, més emoció encara o estàs ahí, ahí? Wow, és molt emocionant, a més les nostres mares també van ser madrines fa molts anys i és una tradició també familiar. Eh, clar, però vosaltres eh, no podeu viure sense el grau? No. No podem veure és en serio. Pare, jo, encara que molta gent, Daniel, no repetis que és molt allò de sentiment de poble, però estem parlant d'un sentiment de poble, no? Sí. Miguel Ángel, i ja el I passa la creïlla. Sí. No, no, és que és de veres. El grau de sentiment de poble, tot i que no ha sigut mai, no ha tingut mai ajuntament, ajuntament no? Ajuntament, no. Però té molt, molt la relació allò de ser grauer. I respecte al que deia Enrique, de tot mm. el producte pesquer, se n'ha deixat un que a mi m'encanta, i el, del qual és especialista el pare de Míriam, que és la gamba roxa. Ah, sí. que Denia s'apropia de la marca, mm -hmm. però que és la mateixa que peixca el grau de Gandia que Denia, no? Sí. I, bueno, pues, jo també reivindique Perfecte. la gamba roja que es pesca en Gandia, encara que es diga gamba de Denia. Així ja és, es, això ho hem de creure ja d'una vegada per totes i vendre el producte. De puc dir, i no és es perquè estigui així, ho saben tots els pescadors que n'hi que el millor pescador de gamba roja que n'hi ha a la comunitat valenciana sí, és son pare. Sí. Anem a dir que ho diuen el pare de William, Andrés, Andrés Canovas, el propietari Canova. de l'AMI. I de és una persona que tot se sap si ho vol deixar, el de treure les mares de Déus. Jo l'entenc, l'entenc perquè antigament, eh, i ho comentàvem ahir en el sopar, en les barques eixien fins a Silvairem i pegaven la volta i tornàvem a, a dins del port. I enceníem bengales i no passava res. I no portaven ni xupetins per a tots. Però, clar, els temps avancen i cada vegada hi ha més reglamentació, obliguen a portar xupetins per a tota la tripulació, no deixen tirar bengales, no pots eixir, no pots pujar a qui vulgues, als amics, i, clar, jo entenc que això, davant d'això, pues, doncs la gent es revela i diga, bueno, jo poso la barca així, sí, sóc el que un poc està pagant la festa, no?, i resulta que tots són traves. Per això jo des de si anime als pares, tant el pare de Nerea com el pare de Míriam, aquell que que ve, encara que no siguen elles les padrines, que continuen aquesta tradició de traure a les dos verges a la mar. Així és. Eh, bueno, avui comença la... continua la, la festa. Avui és el dia de la Mare de Déu Blanqueta, que és la patrona del, del grau, no? Entonces, com a padrina de la Mare de Déu Blanqueta, avui és un dia és un dia molt especial per a tu. Sí, a més, eh, la frena crec que és un acte que no m'ha perdut mai perquè sempre ha anat tal dia com avui, me'n recordo que anava amb m'abuela, sempre anàvem les dos juntes a missa, ma mare si podia també venia, entonces és, és un dia damunt, des de que no està m'abuela, sempre intenta portar-la a ella d'alguna manera especiales, entonces, creo que es un dia prou especial. Sentiments -se a Flor de pell. Sí, la ofrenda se homenatjarà Però... a les 8 de esta vesprada. Sí. Eh la missa estarà cantada per la soprano Caterina Jordán. Després a les 9 a carrer, sopar de eh hi ha un sopar eh, que no no me sé si sopar, sino molts altres actes organitzats per, per la confraria de pescadors, no, Enrique? Sí, eh jo invite a tothom que vinguen, que està ni una gran verbena, eh, eh en el grup Eñ ¿Eh? y la sede 2.0 Correcto, se pasarán molde porque son ah. grupos señeras de así de la de la comarca sí ¿eh? y después volví a hacer un incis. sí igual que ha dicho que Andrés es el mayor de la de de la, de la gamba el padre de ella nos queda delante Tony es eh, uno de los santos y señas de, de la cofradía, un gran patrón, patrón y armador ah. de allí de la cofradía. bueno por bueno, es el tema del, de la pesca vamos o en casa, no? Sí. Tota una tradició. Bé, bueno, s'ha platejat, vosaltres pesqueu també o no? No. jo no, he arribat no. a fer, tinc un parell de títols, però no, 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 No has, has exercit. No, no T'has no. llicenciat, ja, però no has exercit no. encara. No. bueno, i, i demà serà el teu dia, Nerea, demà serà el dia dedicat a la verge del, del Carme, que també hi haurà una processó eh, marítima terrestre en honor a la verge i a la mare de Blanqueta també, sí. no? Serà demà a les 8 de la vesprada. Sí. Correcte. Moment, especial. Sí, no? molt especial. Uh -huh. Bueno, animeu a la gent, no? Miguel Ángel, animem a la gent que, que el que queda... que Jo, jo crec que no fa falta animar, pase. no? Jo, ja jo he passat avui este matí per el port i he vist que, que, bueno, que estava tot el món carregant hi els que viures, perquè jo crec que és tot un ritual, no? no només són les dos barques portadores de les verges, sinó que les altres barques d'aquells que volen acompanyar a les verges, pues és un dia de festa, eh? Mm. que carreguen les seues coca-coles, que carreguen les, pues, fan un berenar, no? i tot és un ritual i jo convido la gent a que bueno, puguen pujar a les barques o no, pues que estiguen en les zones on puguen veure aquesta processó, que jo crec que és única i que remata amb sí. un castell de focs d'artifici també, que és, és un lloc que jo diria que idíl·lic, no? com és el de l'Espigó, el passeig de l'Espigó, el veure el tot enllumenat en aquest en castell que tanca les festes. Així és. Bueno, eh, els portadors de les imatges, demà en aquesta processó marítima terrestre, junt a l'Associació de Vins de Venècia i la Unió Esportiva eh, Portuaris, eh, són eh, membres de la Conferència de Pescadors. De la, Blanqueta són, eh, la majoria són pescadors o jubilats de la mar eh? i algun company teu també de, de, de la ràdio també és portadora. El també deixem. és portadora. Ho deixem ahir? Ho deixem ahir. perfecte. Això ho averiguaré ara quan acabem el programa. Bueno, me quede... Moltes gràcies, Enrique, per el regal. Entraré a la cuina. receptaré poemari que s'arriba des del GALP, el grup d'acció local pesquera que forma part del qual forma part eh, Gandia. Moltes gràcies i a continuar passant bona, bona festa i a descansar el que es puga. Bueno, el dimec que ja descansarem, no? Sí. Perfecte. Moltes gràcies, als quatre gràcies. per estar bona en aquest programa viatura. especial. Hoy per hoy, Gandia, dedicat al turisme en este 15 de juliol, una data clau entre els que se'n van, els que tornen i continuem parlant de Gandia com una de les principals destinacions turístiques. Es queden deu minuts de programa i recordem un programa que volíem aprofitar aquesta data del 15 de juliol per a continuar dient que Gandia és una de les principals destinacions turístiques que opten tant turista nacional com internacional. De fet, eh, en aquesta primera quinzena del mes de juliol hem tornat a repetir aquesta mitjana de 94% d'ocupació. Ojo! per damunt de la ciutat de València i per damunt de Benidorm. És el 94% i ja es va registrar durant tot el mes de, de juny i el futur no ve cap avall, sinó que va a superar ese, ese rècord. Volem analitzar tot això i de Gandia com a destinació turística. Eh, I amb ell volem acabar el programa. Eh, el propi alcalde de la ciutat, José Manuel Prieto, molt bona vesprada. Què tal, molt bona vesprada? Bueno, suposo que com a alcalde, José Manuel, més que satisfet de veure com esta destinació turística encara pot donar més de si. I sí, està donant tot. bueno, nosaltres sabeu que hem treballat sempre molt bé el turisme familiar. Afortunadament estan passant dues coses, hem apostat per valors com la qualitat i la sostenibilitat, a més de forma molt decidida, vinculats a la nostra marca de producte, a la destinació turística que som, però a més diversificant el perfil del turista. Treballem molt bé el turisme familiar i això és una fortuna perquè eh, gràcies a aquesta eh, capacitat de poder treballar el turisme familiar hem treballat molt bé eh, la estada turística en el que serien mesos forts de temporada, però gràcies a diversificar el perfil i combinar-lo en altres tipus de perfils de turista, per exemple el turista estranger, que cada vegada ens visita en major proporció, treballem eh, progressivament millor, cada vegada millor els mesos que serien considerats fora de temporada. Treballem molt bé març, molt bé cada vegada eh, més el mes d'abril, octubre, novembre, mesos que ja no se considerarien estrictament de temporada turística, així que això de eh, començar la temporada, com vam fer en el mes de juny, pues, bueno, crec sí. que ja no, ja no té massa sentit perquè des del mes de març tenim en plenitud de serveis el funcionament dels serveis d'arena de platja i els mantenim, som els primers que ho fem i els últims que tanquem eh, fins a pràcticament el final del mes d'octubre, principis del mes de novembre. O sigui, sea, que, que està avançant-se en allò de la desestacionalització, en començar i allargar per darrere la temporada. Bueno, he estat revisant avui mateix dades de visitants de turistes estrangers i en el mes de març de fa dos anys, del 2022, eren el 9%, però és que este març han sigut el 14%. En abril han sigut el 27% els turistes estrangers que ens han visitat respecte del total. És de veres que el mes d'abril enguany coincidia amb les vacances de Pasqua, però anem a un mes que no té eh, ponts ni festivitats. El mes de maig eh, els turistes estrangers eren el 18 i fa dos anys eren el 11%. És a dir que de percentatges del 911 hem passat a percentatges del 1722 per cent de turistes estrangers, francesos sobretot, que són la nostra primera eh, destinació, el nostre públic preferent estranger que ens tria com a destinació, però també britànics, també eh, dels Països Baixos, bueno, treballem cada vegada millor, afortunadament, en aquest perfil, i això incideix directament en el destí que som i en els complements que podem oferir, i sobretot en el producte. Crec que la, la clau per a poder créixer i la clau per a poder combinar altre tipus d'experiències vinculades a l'estada turística mm. està en fer cada vegada més i diferent producte. Eh, eh, fent cada vegada més, i és que estem parlant de, de, de registres rècords en ocupació, podríem dir, però i és que la previsió pinta molt bé que va a continuar creixent. Bé, bueno, en hotels estem per davant de les destinacions turístiques del nostre nivell, de, de la nostra envergadura i del nostre tamany, això és bo. Sabeu que tenim també una flota d'apartaments turístics que funciona mm. molt bé. Bé, bueno, les dades en, en mitja seran positives, jo crec que perseverant fent el treball com l'hem fet, eh, col·laborant de forma cooperada en la iniciativa privada, treballant aquesta qualitat en el destí, aquests valors vinculats al Setxell Sictet, tenim més de 130 equipaments i establiments turístics amb aquest Setxell de qualitat, som la segona destinació d'Espanya en Premi CICTE després de Múrcia, el, sí. el segon Premi CICTE de les destinacions nacionals. Bé, crec que això ens referència, i aquesta referència incideix en les dades, fer les coses bé se trasllada a les dades, i crec que aquest volum d'inversió i aquesta capacitat de treball amb la iniciativa privada se traslladarà en resultats en la bona temporada turística. Ja dic, no m'agrada parlar de temporada vinculada a soles al que seria juny, juli o l'agost. Crec que això sí. serem capaços d'allargar-ho fins a ben entrat el mes de novembre. Eh, jo no sé, eh, entrat un poc més al detall, no? respecte a aquest model de Gandia, què és el que ha canviat, el que com ha evolucionat per a que, ja no només juny, sinó Mesos enre la primavera hagi sigut tan, tan bons perquè fa ocupació. Jo, jo diria bàsicament dos coses, la primera la fidelització del públic del uh -huh. del destí, la fidelització dels perfils de visitants que venen a la nostra ciutat. És important que vinguen, però és tal vegada igual de important que tornen, que ens trien una altra vegada com a destinació. Hem sigut capaços de progressivament fer que anaren creixent els percentatges de fidelització d'aquells que ens triaven com a destinació de vacances i després la diversificació dels perfils i des de lloc la capacitat de poder acollir establiments turístics que obriguen tot l'any, perquè si parlem de turisme esportiu ha estat així abans sí. el regidor d'esports mm -hmm. eh, funciona el turisme esportiu funciona el complement cultural, funciona el complement patrimonial, tot això que som capaços d'oferir complementàriament a aquesta platja que veieu que és la millor platja Gràcies. del Mediterrani bueno, si som capaços de poder vincular tot això al nostre producte turístic és gran gràcies a anar creixent progressivament en capacitat d'establiments o d'equipaments hotelers que tinguin eh, bueno, possibilitat de poder obrir pràcticament, com ja ho estan fent molts d'ells, tot l'any. Eh, jo no sé si en aquest treball per a continuar millorant i creixent es marca un tope per allò de, eh, que s'arriba, se sobrepassa una línia que vaig en detriment de Gandia com a destinació turística. Eh, jo crec que està molt lluny allò de... moltes ciutats turístiques hem vist eh, gent tirant aigua amb pistoletes als turistes que acudissin allí. Per a que no vagi en del servei, de la qualitat, hi ha un tope. Bueno, nosaltres som un destí turístic madur i això ens allunya de determinats fenòmens que s'estan produint en altres destinacions i que així afortunadament no se produeixen. Nosaltres venim treballant el turisme sobretot el turisme familiar en més intensitat des de fa moltes dècades i jo crec que això ens ha convertit en destinació turística de referència en Espanya però en la mesura en què siguem capaços d'oferir cada vegada més producte en la mesura en què siguem capaços d'incorporar les dades a la governança turística no? és important el DTI per a saber d'on venen, què consumixen, què preferixen quines són les seues preferències, els seus gustos adaptar-nos a, a la demanda dels nostres turistes això anem a ser capaços d'incorporar-ho gràcies a la, a la intel·ligència en dades que anem a aplicar mm eh, al, al món del turisme, a la, a la governança del sector turístic. Bueno, en la mesura en què siguem capaços de treballar en qualitat, no ens donarà por créixer. A mi me preguntes créixer? Bueno, pues en determinades coses sí, jo m'apunte a créixer en qualitat, m'apunte a créixer en sostenibilitat i en la mesura en què siguem capaços de fer-ho, com ho estem fent ja, perquè jo crec que el camí l'hem traçat gràcies a un sector turístic que a mi me pareix, me pareix exemplar, eh, hi ha unes polítiques públiques que estan ben clares i eh, tenen ben clar i tenim molt clar el que tenim que fer, pues bueno, serem capaços de que aquest creixement no vagi en detriment de la qualitat, que és el més important. Sí. Eh, jo crec que Gandia dia eh, és de veres que s'ha allunyat de determinats fenòmens o comportaments del món turístic globalitzat, que comporta també alguns riscos en número de visitants. Nosaltres aquesta por no la tenim, eh, tant de bo ens seguís triant per a vindre i per a tornar, però és de veres que ens hem d'adelantar als reptes del món i als comportaments que té el turisme eh, nacional i internacionalment sent capaços d'oferir respostes en forma de qualitat i en forma de eh, sostenibilitat afegides al destí. Ah, i, I també suposa que és important aquesta no? oferta, per a que la gent tinga oci, oh, sí, tinga temps que ocupar eh, en aquest lligam entre administració i l'ampli sector de professionals que treballen al voltant del turisme. Bueno, el sector és exemplar, ho he dit, tenim una oferta gastronòmica impecable, tenim una destinació de platja eh, que és envejable, uns serveis de platja que suposen una inversió econòmica molt potent però que tenen un retorn, un oci que està en la zona d'arena que també me pareix sí. exemplar i anem a afegir-li infraestructures i equipaments. És important el desenvolupament d'aquesta mirada al el port, els tinglaus com a espai de oportunitats, la marina nàutica, perquè també serà una zona de oci i una zona comercial en la platja afetxida com a complement a aquest espai nàutic que anem a recuperar i que jo crec que tan necessari és i en la mesura en què puguem desenvolupar projectes estratègics com els nous hotels o el glamping serem capaços de, com a efecte tractor d'altres inversions, anar incorporant oci. L'oci és fonamental. El que ve ha de divertir-se i nosaltres li hem d'oferir també la possibilitat de poder garantir-li aquest oci en la nostra destinació. Gandia té molt més a dir en qüestió turística. José Manuel Prieto, alcalde de Gandia, moltíssimes gràcies per tancar-nos aquest programa especial, hoy por hoy Gandia. Gràcies a vosaltres, és un plaer estar en esta sí, estampa. Sí, poder continuar, tenim la Infinity Pool ahí, poder continuar la, la festa i algun refrigerio, la veritat és que és un espai fantàstic. Moltes no gràcies. ens passa tots els dies això, gràcies. Moltes gràcies. Tanquem ja este programa, hoy por hoy Gandia especial dedicat al turisme, en este 15 de julio, i és que Gandia continua rebent milers i milers de visitants i turistes i és que ningú es vol perdre, és que oferís Gandia. Jo me quedo en el cadit una de les moltes coses que ha dit el propi alcalde, Gandia és un producte turístic madur i ho demostra dia rere dia. Moltes gràcies per estar ahí, per la seva companyia i espero que hagin disfrutat i ja saben, eh, Lliure, Platja de Gandia. Adeu.